Xbox. Benvinguts una nit més a l'espectacle més divertit d'aquest casino. Esclar, perquè és l'únic. Pel que sigui, salut al públic, nina. Moltes gràcies per aquests aplaudiments calorosos que tan generosa... Oh, Gai, ja n'hi ha prou, em poses malalta. Doncs si et poses malalta, potser hauríem d'anar tots dos al llit. Abans morta, Gai. Vaja, doncs si t'has de morir, potser hauríem de tornar al llit. Això ha sonat molt inquietant, Gai. Mira, has fet plorar el nen. Fot-hi el favor de fer callar el puto nen aquest. Saps què, Dol? Fa temps que hi penso. I crec que vull tenir un fill. Abans preferiria petonejar el cul d'un babuí. Un altre cop? Sí. Esclar, nina, jo no he dit pas que el nen el volgués tenir amb tu. Però ho dic ara. Nina, sisplau, sisplau, vull tenir un fill teu. Això és impossible, Gai. Soc de Pelfa, per Déu. Això no és cap problema. Gai, no vull un fill teu, perquè ets... Digue'm un sinònim de fastigosament vomitiu. Profundament desagradable? Sí, són sinònims, però per força... Gai, ets fastigosament vomitiu. Ah, sí? Doncs ahir a la nit no deies el mateix. Com vols tenir un fill, Gai? No sabries com fer-lo. Ah, no? Sisplau, abaixeu el taló. T'agrada, nina? Miri, ja fot un camp. T'ho passes bé, nina? Taló! Taló!